persones, recuperar les vivències, els llocs i els fets, recordar per no oblidar ni ser oblidats. 300 anys després, reivindiquem el fill que ens uneix amb el que érem, el que som i el que serem. Catalunya no és una nota al peu de la història. Hem estat protagonistes i volem continuar imprimint-hi les nostres experiències col·lectives de la mà de la resta de les nacions del món. Terra de pas, terra d'acollida. Som el producte singular de milions de persones que al llarg dels segles han anat traçant el perfil del nostre paisatge emocional. Un corrent profund on s'obre pas, amb força i ens empeny cap al futur. La identitat de Catalunya és ben viva. Els arguments els trobem als carrers, als pobles i ciutats, en el treball constant i diari dels seus homes i dones, en la música de la seva llengua, en els valors que ens identifiquen i que ens fan ser poble. I és tot això el que ens esperona a continuar sent. I som on som, preparats per encarnar el futur, perquè la història ens convoca per confluir els anhels, les esperances i les il·lusions personals i col·lectives, per a mostra el tarannà que ens caracteritza i ens identifica davant del món. La cultura és l'eina més eficaç per canalitzar la vostra voluntat de ser i projectar-nos com a país. L'empenta i la capacitat creativa de totes les generacions esdevé la garantia d'una societat dinàmica i oberta. En definitiva, un país culte és un país més lliure i més just. El camí no és gens fàcil. Mai no hem deixat d'avançar. Avui commemorem la nostra voluntat de ser i demanem la paraula per explicar el que som. Ens plou compartir un projecte en comú. Herència del passat. Expressió del present. I voluntat de futur, on tothom hi és convidat. La història ens convida. Caminem cap al futur amb naturalitat i fermesa. Érem, som i serem.